La Junta de la Comunitat de Regants d'Esquad ha dimitit en bloc per un deute superior a 20.000 euros en la factura de la llum i que ha provocat un tall en el subministrament elèctric. El deute l'ha provocat l'impagament d'una part dels socis que no han acceptat l'increment del preu de l'aigua aprovat per la Comunitat de Regants per fer front a aquest sobrecost energètic. El president de Regants, Joan Antoni Serra, assegurava en altres mitjans de comunicació que els que no volen pagar són una minoria, però que està perjudicant a tota la comunitat que fa dos mesos que no pot regar. Els socis no tenen aigua. Per què? Resulta que nosaltres tenim un deute. En el deute aquest està originat una elevació salvatge del preu de la llum. Llavors, si ara, per exemple, nosaltres tenim 20.000 i pico d'euros, hi ha gent que no volen pagar el que se'ns diu que han de pagar i s'ha de carregar als altres que reguin amb la quantitat que reporti el fer funcionar els motors d'unes bombes en electricitat, s'ha de tindre en compte que el que fem és originar encara més l'augment del deute, el qual no ens interessa. Llavors, les bombes estan parades fa dos o tres mesos. El preu de l'aigua s'ha fixat en 0,53 euros el metre cúbic amb efectes retroactius de 8 mesos. Davant l'impagament, la comunitat fa dos mesos que no disposa d'aigua ja que no poden fer funcionar les bombes de rec. La dimissió en bloc de la Junta de l'entitat es farà efectiva en l'assemblea convocada per al 9 de febrer. Serra, que ha declinat fer declaracions per BAT, explicava que estenen la mà a la futura Junta. Nosaltres el que volem és no sortir de qualsevol manera de dir, mira, com que no pot això, aneu a fer punyetes que aquí, pues, jo us apanyareu. No. Perquè som un poble, som gent, i és més, jo el que vaig dir a l'assemblea és que la Junta que entri, el que no hem de fer és donar-los els que neixin, no tot el contrari, enfortir més el nostre suport, perquè, clar, ells entraran nous ara. Jo porto 17 anys. Vull dir, jo durant 17 anys que no som molt de pagos, s'ha regalat molta informació. Jo faré tot el que pugui per ajudar-los. El nou equip haurà de decidir com fer front a la situació, negociar la contractació amb una empresa subministradora elèctrica per recuperar el servei i quines accions emprendre envers els socis deutors.